Hola, sóc el César Vaquero i avui anem a fer l'experiment de la serp negra. Un experiment en el que necessitem sorra, alcohol, sucre, bicarbonat, un got i una cullera i llumins. Necessitarem fer la mescla de combustió i el que necessitem és una cullerada de bicarbonat sòdic. Ara fiquem el bicarbonat sòdic al got i ara tindrem que ficar 4 cullerades de sucre. I ho barregem perquè sigui una massa homogènia. Amb la barreja que hem fet abans, ara farem pastilles amb el tap de l'ampolla. Ara, a sobre de la safata, posarem una mica de paper d'alumini. I ara tindrem que ficar la sorra, que és el nostre material aïllant. Ara el que tenim que fer és ficar la pastilla dins del bolcà. I després la mullem amb alcohol. Jo estaré aquí amb l'aigua per prevenció. Tenim que prendre l'escerilla i tenim que ficar-ho en contacte amb la pastilla amb alcohol. Després de provar i fer molts intents, ens ha sortit. Abans hi havia alguna cosa a la barreja que no estava ben barrejada o no funcionava bé, i per això no ens sortia, però ara ja ho hem aconseguit. Som el grup 6, format per Daniel Puerto, Andrea Moreno, Alba Palazón i César Vaquero.